una veu fantàstica. Molt. La Mireia, Molt, molt. t'ha agradat? Molt. Us ha agradat? Sí. Doncs ja sabeu, la cita a la Sala Manolita el diumenge. Dolors, bona tarda. Bona tarda. Ja veieu què és el que portem. La Dolors i jo portem un parell de davantals perquè anem a parlar de cuina, perquè ella és la cuinera exitosa del blog. Diu, ella així abans d'entrar diu, bueno, ara no hi ha massa gent que s'hi connecti. No hi ha massa gent que s'hi connecti, però diàriament, quantes? 1.600, 1.700. Visites diàriament. Ara n'hi ha pujant. I ara diu que no hi ha gaire gent que s'hi connecti. Molt bé, m'agrada molt tenir-te aquí amb nosaltres. I vosaltres l'hem cridat? L'hem cridat perquè la setmana que ve parlarem amb l'Enric Rivera i segurament tindrem algun altre convidat que ens parlarà de cuina. Cuina tradicional, clàssica, la de tota la vida, la de la iaia, aquella que no pot faltar o no, depèn de les cases, les maneres de cuinar i de menjar, no? Com per exemple la cassoleta del divendres sant. Però bé, la Dolors posa, a més del seu saber fer a la cuina, posa imaginació, oi? Sí. És a dir, què és el que ens presentaràs avui? Bé, avui porto un parell d'aperitius, primers plats, segons, postres i pel cafè. Una mica, a veure, no és que sigui molt diferent, simplement és per no tindre sempre el mateix plat a davant. Quan fem el vermut no fiquem sempre la copa de vermut amb l'oliveta, vull dir, canviem una miqueta, vull dir, no sé, amb una mica més de ganxo. A més, són plats, la majoria d'ells, fàcils, no? Que no cal que estiguem hores i hores a la cuina per mirar d'atipar i de que els nostres comensals quedin satisfets. No, inclús si hi ha algun plat que és molt elaborat, es pot fer de vigília. De fet, quasi bé tots els plats que avui porto, tots es poden fer de vigília. O sigui que els podem fer quan ens sembli, el dia abans, o inclús uns dies abans, o al matí primera hora, i així a l'hora de dinar nosaltres podem estar amb els amics o amb qui sigui, i sense estar a la cuina. Que és el que realment importa de qualsevol trobada familiar o d'amics. Exacte. Que tu puguis estar amb la gent que t'envolten i puguis fer petar la xerrada i doncs, bé, debatre. Que no haguis d'estar a la cuina i tots els altres al menjador, a la terrassa, on sigui, i tu allí treballant. No. Bé, com que la Dolors té la cuina una mica potes en l'aire perquè ha volgut canviar el forn, perquè li han sortit altres inconvenients que quan els operaris es posen en una casa, saps quan entren i no saps mai quan surten, doncs avui no ens ha pogut portar els plats mig semi-elaborats com l'altra vegada ens vas obsequiar amb rocs de xocolata i amb piruletes de formatge. Teníem els nans aquí que es xupaven els dits. Però sí que ens ha fet fotos dels plats que ara mateix presentarem. Si et sembla, comencem amb un aperitiu. D'acord. El veiem en aquella càmera. A veure? Què és això? Això, bueno, jo el vaig titular en castellà. Jo li dic daditos de feta jugando al escondite. De feta? Sí. Feta és el formatge que hi ha dins i llavors sembla que està embolcallat amb una tira de carabassó molt primeta feta a la planxa. Avantatge, fas el carabassó a l'hora que et sembli, el guardes en un tàper i 5-10 minuts abans de presentar, o mitja hora, ho emboliques, fiques l'escuradents i ja està. Vull dir, és que és senzill, però és una combinació de sabors molt bona i queda molt bé a taula. I queda fantàstic. I és 5 minuts, vull dir, no és... Com aquest altre segon aperitiu que ara ens mostraràs. Què és això? Això és un vermut. Això és un vermut amb l'oliva, un vermut blanc, que està treballat amb gelatina i llavors és un aperitiu... És un vermut sòlid. Ah, però és el que dir, on del vas? El vas no hi és, no? El vermut és la gelatina aquesta i a dins té l'oliva i tu menges tot i ja està. I això també es pot fer amb antelació i perfecte. I aleshores aquest vermut el posem a taula i tu el punxes. Tu el punxes i te'l menges. I és la gelatina de vermut. Jo no ho havia sentit mai, la gelatina de vermut amb l'oliva i bé, l'escuradents una mica més reforçat que de costum. No, la veritat és que com que el claves a l'oliva, ja està, puja tot. L'oliva, al revoltant té el vermut fet gelatina. Doncs a veure, ens repeteixes el nom d'aquests dos aperitius? Sí, el primer és, bueno, jo dic dados de feta jugando al escondite. Doncs això, jugant a l'amagatall, dados de feta... I l'altre, doncs, és un vermut sòlid. Vermut sòlid. Això pel que fa als aperitius. Ens presenta dos aperitius, però ens presentarà ara mateix 3 primers plats. Comencem aquest.
Això és una crema de carabassa, perquè a vegades, tot i fent bon temps, ens apeteix una cosa calentona. Això és una crema de carabassa que es pot fer amb una olla ràpida, una olla express, en 15 minuts està fet, i l'únic que fa és adornar-ho amb una galeteta feta amb formatge i una mica de cansalada. Que la galeteta amb el formatge i la cansalada es pot fer al microones, no res, també amb poc estat. I aquesta crema de carabassa serveix freda o calenta? Pots com vulguis, freda o calenta, com més et vingui de gust. I després del martini, dels daus de martini, per exemple, aquesta crema de carabassa... Per exemple. Això podria ser... És molt suau. Vull dir, inclús algú que fes dieta, evidentment llavors no es fica la galeta, però algú que fes dieta dius, mira, també puc menjar com els demés, sense cap problema. Sense passar-me. Exacte. Sense passar-me més les propietats del carabassó. De la carabassa, que és carabassa, són moltes i beneficioses pel cos. La veritat és que sí. Segon, primer plat. Bé, això és un vaset de cuscús amb escalivada. És capa de cuscús amb pebrot, cuscús, aubergínia, i llavors a damunt està coronat amb unes tomatetes cherry passades per la planxa i un parell d'olives. O sigui, és un plat molt senzill, no té res, tampoc. Però és la presentació, en aquest cas, no? Jugues amb això, no? Jugues amb la presentació dels plats, amb l'originalitat, amb una cosa que no està vista, perquè, clar, barrejar el cuscú amb escalivada jo tampoc no ho havia vist mai. Però, escolta, això fa una pinta que, més que un primer plat, podria ser un berenar de l'àtic, eh? Llàstima que tinguis la cuina espatllada. El pròxim dia. A veure, aquesta tercera proposta de primer plat. Bé, això és una amanida que es pot fer amb el que tinguis a la nevera, amb olives negres, olives verdes, pastanaga, pebrot, pom, el que vulguis. L'originalitat és que en vez de presentar-la en un bol, ho poses amb una fulla dins d'una fulla d'enciam. O sigui, el que representa que és el plat, el continent, és una fulla d'enciam. Fiques a dins, tota la manera que vulguis i ja està. Però la fulla d'enciam no té consistència, no? Sí, bueno, no, però és que tampoc no pesa massa el que fiques a dins. Tampoc no es tracta de ficar una fulla grossa, d'aquestes de la varietat Trocadero o inclús iceberg, que són més l'enciam iceberg que fa més fulla redona, doncs llavors ho pots ficar, ho fiques a dins i ja està. I a la mateixa fulla poses damunt de la taula? No, el plat. El plat, la fulla, amb els ingredients a dins, i llavors ho amanixes com tu vulguis. A partir d'aquí, la vinagreta que tu vulguis. De fet, t'he de felicitar, primer pels plats i després per les fotos. Gràcies. Perquè són unes fotos amb una qualitat, clar, evidentment ho han de ser perquè si els penges al blog i la gent volen visitar, de fet visiten 1.700 persones cada dia, Déu-n'hi-do. Bueno, més o menys, jo diria que a l'àtic tripliquem per 5 l'audiència, què et sembla, del teu blog? No, perfecte. Ja m'agradaria. Sí? Podríem fer un tàndem, eh? Sí. Què et sembla? Anem pel segon plat? Broma és broma, però quasi. A veure. A veure, aquest segon plat. Això és llom amb una crema de llet. És una salseta que està feta amb llet. És un plat que fa molts anys que es fa. El que passa és que jo l'he variat una mica i a la salsa llavors he ficat una sèrie d'espècies per potenciar una mica més el gust i per canviar-lo una mica. Això es pot fer amb una olla express, ràpida, en mitja hora està fet. Millor si està fet d'un dia per l'altre, doncs ja està, es pot menjar fred o es pot menjar calent i cap problema, vull dir, no té cap... Si et sembla, veiem un segon plat i després ja ens n'anirem cap als postres. Bé, això també és una... Aquesta recepta és tradicional catalana, el que passa que jo la vaig descobrir en un llibre i des de llavors ja fa molt temps que la faig. És lluç amb una salsa de panses i pinyons. I també en 10 minuts, un quart d'hora com a molt està fet, vull dir, és senzill i ràpid. Es pot fer el dia abans també, per Setmana Santa és perfecte aquest també. Quina pinta. Quina pinta. Per sucar i pa, eh? Per sucar i pa. Sí, és allò de sucar el xup-xup-xup. Ens n'anem als postres. Les postres. Ens anem a les postres. La primera. Això és un semifred de maduixers amb nata. Un quart d'hora de fer i després... Em faràs pecar. 4 o 5 hores a la nevera perquè qualli, perquè també hi ha gelatina i ja està. Vull dir, és que és... Però entra per la vista. Sí. I maduixers amb nata, és per variar. Sí, llavors és gelatina de nata?
Es pot fer això? No, és nata. Perquè, clar, la nata no té pas aquesta consistència. Sembla que s'hagi de regalimar, no? No, però és nata barrejada amb un puré fet amb les maduixes i sucre, i llavors s'afegeix gelatina, fulla de gelatina, i llavors es fica a la nevera i és quan agafa aquesta consistència compacta. Un altre postre? Aquest és 2 en 1. Per la part de baix és pa de pessic i per la part de damunt és flan. I contràriament al que sembla es fa tot d'una vegada. Ah, sí? Sí, es fica una pasta, la crema primer la del flam, després a damunt s'hi fica amb cru la del pa de pessic i llavors es fica al forn al bany Maria i quan surt així, separada les dues parts. Fantàstic, ja ho veieu quines propostes ens dona la Dolors Mateu, la cuinera del blog. Aperitiu, primer plat, segon plat, postre, i ens n'anem, ja no tenim més temps, al cafè. És a dir, perquè a més el cafè també s'ha d'acompanyar amb una delicatesse. Hombre! Què? Quina? Per favor, a veure. Faltaria més. Això són unes galetetes fetes amb farina d'ametlla, que inclús per celíacs, vull dir, és ideal també. Ja està, unes galetetes... Són fàcils de fer o què? Són fàcils de fer, se fornegen de seguida i ja està. Ai, mira. Mira, és a punt pel cafè. Això és el tip? Ai, sí, a punt pel cafè, però sembla que avui la cafetera no la tinc disponible. Bé, i tu, per exemple, quin dia celebres? Que tindràs la cuina arreglada per Setmana Santa? Sí. Quin dia tu fas pares taula? Jo paro taula cada dia. Cada dia. I cada dia una cosa diferent. Cada dia s'ha de celebrar. Clar que sí. Si em permets, vaig a buscar la Belén, que segurament deu ser la que ella ha trucat el timbre. Molt bé. Hola, Belén, endavant. Bona tarda. Hola, bona tarda. Et presento a la Dolors Mateu, et presento a la Belén Maquer. Totes elles professionals del seu tema, que és la Dolors de la cuina i la Belén del que és la teràpia feta amb cavalls, amb diferents persones que tenen discapacitats. Hem parlat durant la setmana, Dolors, no sé si des de Balaguer has pogut caçar el nostre àtic, durant la setmana hem parlat. Primer l'estimulació. Teníem a la Belén i a la mare de l'Hervé, a l'Anna. Ahir vam tenir el Jaume, un noi de 20-21 anys, que als 14 va tindre un accident de moto i a partir d'aleshores pateix amb cadira de rodes, discapacitats severes. I també el veiem superanimat, motivat i amb ganes de treballar. I avui de què parlarem? Doncs avui parlarem d'un col·lectiu molt diferent, com són els nois i noies en risc social i que bé viuen en un centre d'acollida, en un CRAE, o bé estan a les seves famílies, però estan en aules obertes o a nivell també acadèmic tenen dificultats, però per la manca d'habilitats socials. Llavors, com podem treballar tot això amb interacció amb els animals? I la Belén ens explicarà això, a veure de quina manera els podem ajudar. Gràcies, Dolors. El davantal, si vols, suposo que en deus tindre molts de davantals, no? Sí, en tinc uns quants, sí. Tu mateixa. Jo te'l regalo, perquè la Mari Bometón lo va regalar a l'Ati, però com que em va regalar 2, jo me quedo el meu i tu fas el que vulguis. Amb un lloc d'honor. Això mateix. Bona Setmana Santa. Adéu. Adéu-siau. Belén.